El millor altaveu portàtil per a la teva propera festa costa menys del que imagines i el coixineto et farà ballar fins al matí. En el dan del número 4 tenim aquest model compact però robust, que amb un preu de 40 euros i una valoració de 4.7, el destaca per la seva certificació IPX7, que el fa totalment resistent a l'aigua. Les ressenyes fan èmfasi en els seus greus profunds i en les llums RGB que sincronitzen amb el ritme, convertint qualsevol espai en una pista de vol. Un comprador comenta que l'ha portat des de la dutxa fins a la muntanya sense cap problema. La durada de la bateria supera les 30 hores i el so, tot i el format petit, omple una habitació mitjana amb claredat i força. És el company ideal per a barbacoes i excursions, tot i que alguns usuaris troben que els grius podrien ser una mica més marcats. Arriba el número 3. Atén el que ve. El número 3 és aquest model ultra lleuger, amb un preu de 28 euros i una puntuació de 4.4, destaca per la seva portabilitat i la qualitat del so, especialment a les freqüències breus. Les opinions fan notar que el so és perfecte, sobretot als baixos, i que la bateria dura molt temps, gairebé inacabable. Un usuari afegeix que el pot connectar en qualsevol dispositiu, sense complicacions, i que el seu pes mínim el converteix en company perfecte per a excursions i viatges. Tot i que alguns troben els greus una mica massa forts per al seu gust, el rendiment global supera les expectatives per al seu rang de preu. Si t'estan agradant aquestes recomanacions, no oblides subscriure't al canal i activar la campaneta per no perdre't cap nou top de gadgets. Parlem del Bianoc S6. Aquest petit gran altaveu de 30 watts t'ofereix Bluetooth 5.3, llums RGB i una bateria que encara està per provar, però el preu és només 19 euros. Les 5 estrelles i més d'1 milió de puntuacions reflecteixen la seva popularitat. Volum alt, connexió fàcil i llums que es poden apagar, explica un usuari. Un altre destaca que l'utilitza al cotxe i que el so és buent i potent. La versatilitat del Bianoc S6 es nota en la seva capacitat d'emparejar-se ràpidament en qualsevol dispositiu i fins i tot permet la connexió per cable AUX. En resum, el Bianoc S6 combina un preu baix amb una qualitat de so que supera les expectatives, encara que la durada de la bateria encara no està confirmada. És una opció econòmica i atractiva per a qui vol música a tot arreu. Recorda que tens els enllaços actualitzats a la descripció per comparar preus o llegir opinions. Finalment arribem al Mi Fa de 90, el número 1 del nostre rànquing. Aquest altaveu premium costa 59 euros i compta amb una valoració de 4.6, recolzada per més de 7.700 ressenyes. El Mi Fa 90 ofereix 30 hores de reproducció, certificació impermeable, llums RGB i una connexió trobilla a l'estèreo. Les crítiques elogien la potència i qualitat de so espectaculars i molts comparen aquest model amb marques de gamma alta com JBL o Bose, afirmant que el Mi Fa 90 el supera pel preu. La qualitat dels materials, la durada de la bateria i la versatilitat de les entrades micro SD, USB i jack de 3.5 el converteixen en l'elecció definitiva per a jardins, festes o ús personal. En resum, el Mi Fa 90 combina potència, autonomia i elegància a un preu molt competitiu. Recapitulant, el Bianoc S6 és l'opció econòmica amb llums i bones funcions. El número 4 ofereix resistència total i llums RGB per a festes. El número 3 destaca per la seva portabilitat i bateria de llarga durada. I el Mi Fa 90, amb la seva potència i autonomia, és el millor altaveu per a qualsevol situació. Tria el que s'ajusti al teu estil, però recorda que el coixineto sempre té la millor relació qualitat-preu. Fins la propera i que la música no s'aturi.